10 i 48 estem en directe a Canal 21, primera columna. Avui ja ho hem vist, tenim en directe Joan Maria Roig. Molt bon dia de nou. Què tal? Bon dia. En primer lloc, què li sembla el que va passar ahir al Parlament? Finalment, una gran majoria de diputats van demanar aquesta sessió de competències per poder organitzar la consulta del 9 de novembre. Bé, jo crec que és una data importantíssima per al país, per al Parlament, però sobretot per al país, perquè d'una forma o altra avancem, sentem les bases per a fer possible de que el poble de Catalunya decidisca quin és el seu futur. I això és important si es fa en la línia com s'està fent, d'una forma pacífica, d'una forma democràtica, d'una forma pedagògica també, a pesar que hi ha gent que no en fa de pedagogia, perquè em fa l'efecte que el dia d'ahir quedarà marcat com un dia històric per al poble de Catalunya. La gent que des de fa molts anys tenim el compromís de treballar i de lluitar per una idea determinada de país, lògicament no podem fer res més avui que estar molt satisfets. Com valora la posició de la direcció nacional del PSC, este vot diferent que van fer tres diputats, entre els quals la Núria Ventura, diputada de Terres de l'Ebre? Jo crec que s'està fent un debat molt, molt fort en relació a la posició del PSC, i això no hauria de fer-nos perdre el realment important, que és que el Parlament de Catalunya majoritàriament aprova demanar a Madrid que se'ns deixi fer una cosa tan democràtica com consultar, és a dir, que la gent del poble pugui dir què és el que vol exactament. Dit això, jo crec que és una posició que s'emmarca en una estratègia del PSC, que no és d'ara, ja fa dies, ja té una línia de supeditació al PSOE, i per tant és en aquesta línia quan se produeix ahir aquesta votació. Deixa'm, de totes formes, que jo felicite a Núria, perquè la conec i sé el que pensa pel seu posicionament. No és un posicionament fàcil, tampoc el de la Marina Geli, que també tenim una amistat antiga, però, en definitiva, el que representen la gent que, com jo, ara està de retirada, però que tenim una perspectiva de pràcticament de 40 anys en més o menys la lluita política per tirar endavant un projecte de país important, creiem que representen la verdadera ànima del PSC, dels socialistes catalans. Jo no puc pensar que quan vaig començar a fer política i coneixia i continuo tenint amistat, tot i que n'hi ha hagut moments difícils en la confrontació política, però sempre des del punt de vista del diàleg, aquella gent que jo coneixia que fa 40 anys en mi em posta al Montsià, a les Terres de l'Ebre, fent política des de la vessant socialista, eren catalanistes en els accents que volguessin, però eren absolutament catalanistes. Per tant, jo crec que l'ànima aquesta del PSC és una ànima catalanista que en aquests moments la direcció li vol donar una línia diferent. Jo crec que de supeditació al PSOE, als acords aquells de Granada, etcètera, etcètera. Però en definitiva, si ells poguessin fer avui una enquesta a nivell no tant del Consell Nacional del partit, sinó de la pròpia militància i els representants a diferents municipis que fan política municipal, jo crec que majoritàriament no estarien d'acord en la posició que va adoptar la direcció del PSC i estarien d'acord precisament en els tres diputats, entre ells la Núria, que van votar que sí, a una cosa, insisteixo, tan senzilla com demanar que el poble de Catalunya, que les dones i els homes de Catalunya puguen donar la seva opinió en relació a aquest tema que és important. Estan abocats al trencament els membres del PSC? No ho sé, francament, jo crec que el Partit dels Socialistes de Catalunya, fixa't que això és una història que es reprodueix. Si ens situem 40 anys atrás, ens trobem en aquella situació del Pallac i de tota aquella gent. Alguna gent que formaven part de la família socialista van derivar cap a altres partits, alguns van vindre a Convergència, però, i ho dic sincerament, jo crec que necessitem a tothom per a construir aquest projecte i, evidentment, necessitem també el Partit dels Socialistes de Catalunya. I, per tant, el meu desig sincer és que puguen
bé, resoldre aquestes diferències que evidentment existeixen i continuen sent una força important per al país. Jo crec que Catalunya necessita un lideratge en aquests moments, necessita que el president Mas continués plantejant això, que Convergència i Unió i Esquerra i Iniciativa i la CUP, tampoc no entenc massa la posició de la CUP d'ahir, però és igual, necessitem tot això, però necessitem també una força com el Partit dels Socialistes de Catalunya, que des de fa molts anys ha demostrat indefectiblement el seu catalanisme. En el tema de la consulta no, però en el tema de la independència, Convergència i Unió també és molt plural, hi ha gent que opina de manera molt diferent, sobretot a Unió. En el cas de Duran i Lleida és potser un dels casos més paradigmàtics d'algú que no està d'acord sempre públicament amb les decisions que pren Artur Mas. Jo no estic... També és una persona, el Josep Antoni Duran i Lleida, que respecto molt i que a més valoro el que ha fet i la seva trajectòria. Què planteja? Primer planteja una cosa que és clara i és el que hem d'explicar a la gent, insistixo, que ens deixen opinar, que ens deixen votar. Això és l'essència de la democràcia. I a partir d'aquí veurem... És a dir, ara discutim molt de moltes coses, però jo que ja fa 40 anys que estic en política he aprovat, no ho sé, potser 10 vegades el dret d'autodeterminació dels pobles a diferents institucions. El mateix Ajuntament d'Amposta en mocions que periòdicament s'han presentat. I sempre... Declaració Universal dels Drets Humans, dret d'autodeterminació dels pobles. Ara no podem quebrar-ho tot això. Per tant, jo crec que el més essencial és això. Ara, a partir d'aquí, és evident que poden haver diferents opinions i matisacions. El que estem defensant en aquests moments, insisteixo, és el dret a que poguéssim opinar. I això no se'ns pot quebrar, no se'ns pot robar a la gent de Catalunya el dret d'opinar. Josep Antoni Duran i Lleida, tornant, ell opta per una tercera via. Jo crec que s'equivoca. Jo crec que s'equivoca perquè aquesta tercera via no existeix. Simplement no la volen. No te la volen donar. Les condicions en què hem arribat en aquests moments ha estat fruit d'un maltracte que s'ha fet a Catalunya. I, per tant, els ciutadans de Catalunya majoritàriament no volen mantindre aquest nexe en l'Estat, perquè l'Estat no ha estat just en Catalunya, ha estat injust manifestament. I, per tant, difícilment hi haurà una proposta que configura una tercera via. Ara, escolteu, en tot cas, en relació amb aquest tema, qui té la paraula és el senyor Rajoy i és l'Estat que fa 100 propostes, que suposo que qui sigui les analitzarà. Però avui no estem en condicions, d'acord amb les manifestacions de Rajoy i del govern, no estem en condicions de plantejar una hipòtesi de tercera via. Per tant, nosaltres hem de fer la consulta i en funció de la consulta hem d'actuar. Això li volia preguntar, ara s'anirà a demanar permís a Madrid, de fet que ahir la presidenta del Parlament ja va enviar la resolució que havia aprovat la Cambra Catalana. Creu que l'Estat acabarà autoritzant la consulta? Jo crec que en els plantejaments que hi ha actualment, no. Si foren intel·ligents, igual que s'ha fet al Regne Unit, en Escòcia, se trobaria un mecanisme de consulta, insisto, democràtica, pacífica, ben feta, però com que són molt obtusos a Madrid i a més ja es veu que estan plantejant una estratègia de desinformació, una estratègia d'atemoriment de la gent en base dels seus discursos, difícilment podem pensar en aquests moments que molt autoritzaran la consulta, perquè els seus missatges no van cap aquí. És a dir, els missatges... Valorem lo de les últimes setmanes. Hi ha algunes perles que són extraordinàries. Les manifestacions del ministre d'Interior, del Fernández Díaz, escolta'm, són ridícules, és que es pensen que són tontos. Que ell surti a la televisió i expliqui que ell ha constatat que a Catalunya els dies de Nadal les famílies no es reuneixen perquè el debat sobiranista impedís que es reunisquen a fer el dinar de Nadal, això és simplement una mentira, això és simplement una fal·làcia. No està bé que el ministre vulgui atemorir, acollonir, si m'ho permets,
a la gent d'aquest país dient barbaritats. A veure, les famílies no deixen de reunir-se el dia de Nadal per un tema, per un debat com aquest. En tot cas, sí que és cert que moltes famílies deixen de reunir-se, però és per altres motius, per motius econòmics, per situacions difícils, per infidelitats, per desamor, exacte, però pel debat que hi ha en aquests moments, això no sé. Per tant, estan intentant atemoritzar a la gent. Jo em sembla que ho vaig explicar una altra vegada. Tot això de les fronteres és una fal·làcia. La gent estem per damunt de les fronteres. I em sembla que vaig explicar aquí que jo me vaig casar fa 40 i pico d'anys a França. I escolta, hi ha una frontera, perquè són dos estats diferents, França i Espanya. I això no ha impedit mai en cap cas que la meva família i la família de la meva dona especialment i nosaltres mos reunim i, si m'ho permets, també inclús mos estimem. Fixa't bé. Per tant, el que hem de fer és que hem de ser suficient oberts, suficient demòcrates, simplement, per permetre que es faci aquesta consulta. I a partir d'aquí, i en funció del resultat, ja decidirem. Què caldrà fer si el govern del Partit Popular, però també el PSOE, estan en contra de la consulta? Jo crec, sincerament, que hi ha un procés irreversible. Podrà tardar. Potser jo, que tinc 65 anys en aquests moments, no ho acabaré de veure, però jo t'asseguro que el meu net serà membre, serà ciutadà d'un país independent que serà Catalunya. Un país independent relativament, perquè avui els països tampoc acabem de ser totalment independents, vinculats a la Unió Europea, malgrat el que estan dient en aquests moments, també estirem vinculats a la Unió Europea. Fixa't bé, hi ha elements que són importantíssims. Per què la Unió Europea no li interessa que Catalunya estigui? Si Catalunya és un país que paga, no rep recursos. És a dir, és contribuïdor net, efectivament, dels recursos en la Unió Europea. S'assusta la gent en la política agrària comuna, en la PAC, jo d'això sí que en tinc una bastanta experiència, però per què? Si els nostres pagesos cobren menys del que nosaltres com a país contribuïm a la Unió Europea per a configurar la política agrària comuna. Per tant, que no ens enganyen, perquè això no és cert. Ahir sortia un debat de, home, de la Moody's, d'aquestes agències de classificació que diuen bestieses permanentment i quan han de dir el que han de dir, com anunciar que entràvem en una crisi tremenda, llavors no se n'enteren. I estan dient, a veure, qui pagarà el deute espanyol? Escolta, que qui el paga ara? Lo paguem nosaltres. Lo paguem, una part molt important, lo paguem nosaltres, els catalans, a partir de la nostra aportació a la fiscalitat de l'Estat. Per tant, jo crec que estem en un moment important, on ara rebrem una allau de missatges falsos, un altre, i acabo, perquè hi haurien 50.000 arguments, els pensionistes, la tia Pepeta està absolutament atemoritzada perquè li ve una allau i diu, escolta, fill meu, i les pensions les cobrarem? No, dona, clar que cobrarà les pensions, i a més li incrementarem les pensions, les pujarem les pensions, perquè en aquests moments una part de les pensions de l'Estat espanyol se paguen a partir de les aportacions també actives que fa els ciutadans de Catalunya. Per tant, hem de traure temor a la gent i sobretot ara hem de fer possible tots plegats que es produïsca aquesta consulta al poble de Catalunya. Parlàvem d'Europa, el proper 25 de maig hi ha eleccions europees, eleccions a la Unió Europea. Creu que seria bo una llista unitària, conjunta, de les forces de l'anomenat bloc sobiranista? Jo crec sincerament que sí. El que passa és que crec sincerament que és molt difícil i per tant no intuïixo, no estic dins tampoc dels procediments i dels processos. Sé que pareix que hi ha una invitació franca i oberta per part de Convergència Democràtica de Catalunya, però jo crec que no s'arriba. Ara, des d'un punt de vista teòric, seria una prova de força del poble de Catalunya donant recolzament, encara que siguin unes eleccions europees. A Europa hi haurà molta feina per a convèncer, per a explicar què és el que volem fer i per què ho volem fer. Però jo em fa l'efecte que seria una bona mesura. Ara, jo crec que és difícil. Li hauria agradat que Esquerra hagués entrat al govern de la Generalitat amb Convergència i Unió? Sí, perquè si repasses la hemeroteca,
no a Convergència, al govern del Parlament. Jo vaig invitar, sent alcalde d'Amposta, diferents vegades Esquerra Republicana, a poder participar en el govern municipal. Per tant, des d'aquest punt de vista, la meva línia política és clara. També respecto absolutament les decisions d'Esquerra Republicana. Però, cuidado, perquè en això de la política una certa tàctica no és dolenta. Tothom ha de tindre estratègies i ha de tindre tàctica. Però un cert tactisme excessiu, al final, poden fer-te-ho pagar. I, per tant, Esquerra està còmoda en aquests moments, veu per les enquestes que va pujant de vots, però hi haurà un moment determinat que s'haurà de mullar. Abans o després? Abans o després, però s'haurà de mullar. Vostè ha estat alcalde d'Amposta, també president del Consell Comarcal, diputat, senador, ara jubila. Marxarà completament de la política? Sí, absolutament. Jo ho vaig anunciar que el dia que marxés, marxaria. I per tant, me'n vaig tranquil·lament, deixant molt bones amistats, molt bones relacions, un bagatge que es pot valorar de qualsevol forma, en blancs i negres i grisos, però sí, me'n vaig totalment i per tant, a no ser que sorgeixi una situació o una qüestió molt important, la meva idea en aquests moments és la jubilació. De fet, he acabat el Departament de Salut fent una feina que m'ha donat molta satisfacció i crec que podrà tindre repercussions en aquests pròxims mesos, anys, des del punt de vista d'una reflexió sobre la sanitat a Catalunya i també al nostre territori, també al nostre territori, perquè hi ha propostes que ens afecten. Per tant, escolta, me'n vaig relativament satisfet, però me'n vaig. Quin balanç fa d'aquesta última etapa al Departament de Salut com a gerent de les EPIC? Molt dura i molt positiva. Molt dura perquè l'altre dia vaig anar a parlar amb el president de la Generalitat, també ho vaig fer amb el conseller Boi Ruiz per despedir-me, estar aquí, i nosaltres tenim una molt bona sanitat. Tenim, el nostre sistema de salut català és molt bo, és molt complex perquè hi conviu el que és l'ICS, és a dir, els grans hospitals, Verge de la Cinta, Joan 23, Vall d'Hebron, Bellvitge, etc., en tota una sèrie d'hospitals que venen d'una història sanitària, Amposta, que és un petit hospital, però que ve d'allò que en diuen l'ocupo de l'arròs, la forçosa, diuen la gent, l'arrossera, de cada quilo d'arròs uns cèntims anaven a la sanitat, però és que si tu te'n vas a Manresa, o te'n vas a Tremp, o te'n vas a la Seu d'Urgell, te trobes diferents formes, te trobes gent que fa 300 anys i 400 anys fent sanitat. L'Hospital de Sant Pau, el Clínic, el Mar, etc. Per tant, tenim un sistema que és molt heterogeni, però que és molt bo, és molt bo. I crec que en aquest sentit, la proposta en el que jo he treballat durant aquests últims mesos, anys, és en intentar coordinar tot això i sobretot fer propostes de futur. Perquè el nostre sistema és molt bo, té una atenció extraordinària, fruit sobretot de la dedicació dels professionals, deixem-ho dir-ho, és a dir, en la crisi que hem passat i en les situacions de retallades, que jo per cert també les he sofert, però que hem tingut, els professionals són els que han donat resposta a les necessitats de la població, però ara es necessita una reforma, com tot. No és la primera reforma, ja en vam fer una de reforma fa molts anys i ara necessitem reformar perquè les condicions han canviat i, per tant, hem de buscar criteris de sostenibilitat del nostre sistema, que, insisteixo, és molt bo. En aquest sentit, la feina ha estat molt bona, molt gratificant, però ha estat dura perquè aquests dos últims anys han estat molt i molt i molt complexes. Hem acabat el 2013 relativament bé, però sempre, insisteixo, sustentant el sistema a la dedicació i a l'extraordinari treball que han fet els professionals de la sanitat. Les darreres setmanes es parla de la necessitat de crear una sagesa pròpia a les Terres de l'Ebre, en part també per a intentar trencar amb aquests presumptos casos de corrupció al voltant del cas Innova. Com ho veu, aquesta possible creació d'una sagesa pròpia per al territori? Jo l'apoyo totalment.
A més, jo ho he deixat escrit, això, al departament. Però jo no li diria una sagesa pròpia. Jo plantejo una altra fórmula. És a dir, nosaltres aquí, en aquest territori, el territori de l'Ebre, tenim en definitiva l'Hospital de Móra, l'Hospital d'Amposta, l'Hospital de la Santa Creu, l'Aliança, en aquests moments també pública per l'assumpció de l'Ajuntament de Tortosa, i el Verge de la Cinta. Què hem de fer, segons el meu criteri? Més enllà de com ens organitzem després, si és en sagesses o no en sagesses. Nosaltres hem de tindre un hospital de referència. Aquest hospital de referència és el Verge de la Cinta. I a partir d'aquí s'ha d'estructurar el reste del sector. I és tan fàcil i tan difícil com això que dic jo, estructurar. I com se construeix això? A partir d'una aliança. Ho he fet jo a Tarragona, en moltes dificultats que encara no s'han resolt, però l'Hospital Joan 23, l'Hospital de la Tecla, GIPS, que era una empresa pública que dirigia jo, doncs han fet una aliança i ara intentarem. De fet, se tracta de racionalitzar el sistema perquè poguéssim mantindre una bona assistència als nostres ciutadans. Aquest és l'eix. I, per tant, la meva proposta, ja la puc dir públicament perquè hi crec, és fer això, fer una aliança on s'incorporen aquests quatre elements que són els importants. No estic parlant d'assistència primària en aquests moments, sinó d'hospitalària, que són Verge de la Cinta, Móra, Hospital de la Santa Creu, Aliança, Amposta i tenim com a centre de referència, per motius obvis, no? De capacitat, de personal, d'instruments, etc., el Verge de la Cinta, i buscant un mecanisme de representació política a tots aquests àmbits. Aquesta és la proposta. Molt bé. Són les 11:10 del matí, ara farem una pausa per la publicitat, però tornem de seguida per continuar parlant amb Joan Maria Roig, també per veure les portades de la premsa del dia. Fins ara mateix. Avui estem parlant amb Joan Maria Roig, exalcalde d'Amposta. El convidem a fer el repàs a la premsa del dia en un dia, com hem vist, tan important també per al conjunt del país. Veiem la portada del diari Ebre, l'edició ebrenca del diari de Tarragona, que titula Ruptura al PSC, és la interpretació que fa, òbviament, el diari de Tarragona. El procés independentista obre una profunda crisi en el socialisme català. Tres diputats trenquen la disciplina de vot i donen suport a la petició per la consulta sobiranista. El partit exigeix a Geli, Josep Ignasi, Helena i Núria Ventura que entreguin les seues actes de diputat. Mentrestant, ahir a la tarda sabia que un centenar d'històrics socialistes fan costat als tres discos. Sembla que està servida una profunda crisi en el socialisme de Catalunya, ja ho hem explicat abans, ja ho hem comentat anteriorment. Com veu esta exigència que fa el partit de demanar l'acte de diputat als tres? Els actes són propietat dels diputats d'acord amb el nostre sistema i, per tant, si no se'n volen anar, no se n'aniran. Jo crec que intentaran vies raonables, d'acord, per a redreçar aquesta situació. Però per això la direcció del PSC no ha de ser tan inflexible ni està tan enrocada com ho està en aquests moments. La imatge de portada del diari és per a les obres que han començat al barri Tortosa de Remolins, també ho hem vist a la part de l'informatiu, obres a 5 carrers de Remolins en concret. Aquestes obres són les del carrer David Ferrando. L'Ajuntament les està fent amb recursos propis, amb treballadors de la brigada municipal. D'alguna manera es torna als inicis dels ajuntaments, quan les obres es feien moltes vegades amb el personal de la brigada. Este és un procediment que en moments determinats s'ha de poder utilitzar. A mi, des del punt de vista de l'experiència, no em sembla que finalment sigui el sistema més rentable, perquè hi ha moltes empreses que lògicament poden fer totes aquestes obres en uns costos diferents, Amposta també ho fa, per tant, però bé, és en una situació complicada, en una situació en què hi ha molta gent aturada que es pugui accedir a través dels plans d'ocupació i de recursos que fica el propi Ajuntament per a fer aquestes obres, em sembla que d'una forma puntual o conjuntural està bé.
Molt bé. Parlem del projecte de Castor. El diari Ebre diu avui que la constructora ACS afirma que el Castor es posarà en marxa enguany. La previsió de l'empresa de Florentino Pérez indigna el canal i també la plataforma del Sénia. Sembla que amb aquestes afirmacions el que vol ACS és vendre el projecte Castor, el dipòsit submarí de gas, a Enagás, que es veu que estaria obligada per contracte a comprar aquesta instal·lació. Enagás ha dit que no vol saber-ne res perquè clar, no hi ha seguretat d'aquesta d'aquest dipòsit pugui entrar en funcionament. No sé com ha vist tot el tema del Castor, la impressió que tinc és que s'ha portat molt malament. Jo crec que sí. Primer es va portar en una desinformació absoluta al territori, les administracions locals i els ciutadans. Després pareix que hi ha una evidència i és que és el propi funcionament del Castor el que ha generat aquestes situacions que hem tingut, de petits terratèmols, de moviments de terres, etc. I per tant, ara el que no es pot plantejar d'una forma unilateral i per qüestions estrictament econòmiques o empresarials, que es tornarà a posar en marxa el Castor. Bueno, jo em sembla que en aquest sentit nosaltres no podem acceptar una estratègia d'aquest tipus. El Parlament demana la consulta al Congrés, és el titular de portada, aquí la tenen, de La Vanguardia. Tres diputats del PSC trenquen la disciplina i se sumen a Convergència i Unió, Esquerra i Iniciativa. La direcció socialista, ho hem explicat també, sol·licita als dissidents que abandonin l'escó. La imatge de la portada, de La Vanguardia, és per al moment en què s'aprovava aquesta proposta. El president Mas va rebre una ovació per part del conjunt de l'hemicicle, sobretot dels que havien aprovat la moció. Zuckerberg donarà més projecció global al Mobile, al Congrés de Mòbils de Barcelona. El Congrés acollirà 75.000 professionals i 80 ministres. Sens dubte l'estrella és el fundador de Facebook, que farà una conferència amb motiu d'aquest Congrés de Mòbils. El Punt Avui, que diu avui en portada que la consulta fa via i esberla el PSC. Veiem aquí una imatge ben curiosa, que és tot un resum de la jornada d'ahir, les llàgrimes de Marina Geli. Per a ella va ser una decisió molt dura, trencar la disciplina de vot del PSC, consolada en aquest cas pel president Pujol, per l'expresident de la Generalitat, tota una imatge del que va ser. És una imatge extraordinària perquè diguéssim que conjuga pues, la situació terrible. Jo ja ho he dit abans, em fa l'efecte, jo tinc molt bona relació amb Marina Geli, històrica. Sé que per a ella aquest moment és molt dur perquè és molt contradictori, però aquesta fotografia on se veu claríssimament, en fi, el suport, el consol, però el suport que li dona el president Pujol, jo crec que és extraordinària. Sí, sí. La portada del periòdic de Catalunya és molt semblant al titular que ha fet avui el Punt Avui. La consulta accelera, el PSC trontolla també amb aquesta imatge de Marina Geli amb els ulls plens de llàgrimes per l'emoció. La imatge de portada també és el moment en què Mas contemplava el resultat de la votació, òbviament força satisfet pel resultat final. El tema també obre la portada del diari Ara. La majoria demana la consulta. Geli, Elena i Ventura voten sí i el PSC exigeix als crítics que tornen les seues actes de diputat. Finalment, reprodueix el resultat, sí 87, amb les tres abstencions de les CUP i 43 vots en contra de demanar aquesta petició. Ha dit abans que no entenia massa la posició de les CUP d'abstindre's després d'haver subscrit l'acord per celebrar la consulta. Jo crec que sincerament que és una posició una mica estrafalària, francament. Jo crec que més enllà del seu discurs era important precisament ahir que hi hagués una votació. A veure, els percentatges no tenen res que veure en la decisió. Parlaven dels terços, de dos terços, és igual. Però jo em sembla que el que calia ahir era donar suport a aquesta majoria que reclama aquesta consulta. I després la posició de la CUP pot ser la que legítimament ells creguen. Però va, em sembla una mica estrafalària.
Veiem les portades de la premsa digital, comencem per marfanta.com, Diari Digital de Terres de l'Ebre, Núria Ventura, Marina Geli i Joan Ignasi Elena trenquen la disciplina de vot del PSC i donen suport a la consulta. Arriba a les llibreries l'altra, que és l'esperada segona novel·la de la riberenca Marta Rosals, i Trànsit instal·larà a la carretera nacional 340 entre la Ràpita i Amposta el primer radar de tram de Catalunya. Abans hem vist a la part de l'informatiu també aquesta informació, aquest primer radar per tram que s'instal·larà a la 340 entre la Ràpita i Amposta. Una via conflictiva. Sí, una via terrible, és a dir, tu vas des d'Amposta com a mínim fins al canal, fins a Vinaròs, i és impossible que t'excedisques de la velocitat, però jo crec que hem d'anar a qüestions més profundes que aquestes. No em sembla malament que s'instal·len aquells mecanismes per a garantir la seguretat del tràfic. De fet, els resultats recient explicats pel Departament d'Interior són bons, hi ha hagut molta menys sinistralitat, moltes menys morts, i això és indiscutible, però aquí tenim un tema que està pendent i que, si repasseu les hemeroteques, jo ho vaig anunciar, que és la no construcció de la AP7, que és el desdoblament de la Nacional 340. Algú hauria de dir, en un moment determinat, que vam fer un error estratègic presentant al·legacions al projecte que en aquells moments, i ara ja estaria construïda i no caldria que fiquessin tant radars a la carretera. El que hem d'exigir és que aquest aïllament que es produeix de comunicació des de l'Hospitalet fins a Castelló d'aquest territori s'acabi. Per tant, hem d'exigir que hi hagi la construcció d'aquest desdoblament de la Nacional 340. Veiem la portada de VilaWeb, també obrem el tema del dia, òbviament, la votació sobre el referèndum esberla el PSC. També inclou una entrevista a l'escriptora de la Palma d'Ebre, a Marta Rosals, que diu que en Joan pres tot de les mans. Diu l'escriptora que la generació nascuda als anys 70 s'ha trobat sense res, molts joves que s'han quedat sense res amb la crisi. En notícies, Convergència comença la campanya pel sí-sí sense unió, i el PSC pressiona els crítics. A naciodigital.cat entrevisten a Héctor Bofill, escriptor que ha tret una novel·la que es diu Germans del Sud i que imagina una Catalunya imperial però confederal. Messi marca i Neymar es lesiona en el tràmit de Getafe. I finalment al singular.cat, ampli ressò internacional de la petició catalana de referèndum. Repassem també ràpidament què diuen els diaris editats a Madrid. Crec que avui és interessant veure què diu la premsa que s'edita a la capital de l'Estat. El País diu que el Parlamento català abre una via sin salida hacia la consulta. El diari ABC, Unidos contra el separatismo, i los diputados díscolos del PSC se aferran a l'escaño. Al diari El Mundo, el Parlamento català exige la potestat para destruir España. És la lectura ben curiosa que fan. Són molt positius, aquesta gent del Mundo, les seues editorials i la seva línia són tremendament positives. Jo crec que això és precisament una de les fal·làcies que es produeixen. No és veritat, això. El Parlament català no exigeix la potestat per destruir Espanya. Ho hem de positivar. El que vol el Parlament català és precisament construir i potenciar una Catalunya més lliure al servei dels seus ciutadans. No fotem. De totes formes, ja no molt creem al Mundo, però són missatges com aquests els que a la primera part de l'entrevista que avui fem te ressaltava jo. Missatges com aquests n'hi haurà moltíssim. I hem de dir, no és veritat, ningú vol destruir absolutament res. El que volem és construir un país més potent, més fort, més al servei dels ciutadans, que es diu Catalunya. I finalment, la portada de La Razón també fa una lectura especial: Mas logra la secessió del PSC. També, a veure, al president Massa li poden imputar moltes coses. Jo crec que està sent un home molt valent. Potser a molta gent li sorprèn aquesta tenacitat i aquest rigor que té, però home, imputar-li a Mas la votació dels tres diputats del PSC jo crec que també és excessiu. Bé, és La Razón. Molt bé, fins aquí el repàs a les portades de la premsa del dia, fins aquí també la conversa d'avui a Joan Maria Roig. Moltes gràcies per ser avui en directe i fins la propera. Us ho agraeixo, i sabeu que, malgrat que no estic a la primera línia activa de la política, estic a la vostra disposició per a
para participar y para colaborar en fin, en donar respuestas también en esta parte de Cataluña, que en estos momentos creo que la necesita, porque nos falta una cierta espenta y musculatura para donar respuesta a las necesidades de la nuestra gente. Gracias. Muchas gracias, buen día.